El dia 2 de maig de 2026 s'enfrontaven els líders del grup 4 de Primera Nacional. Lluïssos de Gràcia contra l'Hospitalet, segons, a només 2 punts. Un duel decisiu per mantenir el liderat, per somiar amb el títol de Lliga i assegurar la millor posició per la fase d'ascens. Lluïssos, líders, a camp contrari, però gosarats com sempre. A l'Hospitalet la taula espera, silenci tens, mirada ferma, cada punt pesa com la història, cada cop escriu la glòria. Martí Folca, mà precisa, Martí Ruiz no falla mai, Xavi Casadevall encén la pista i el rival ja tremola, ja ho sap. I a la banda enfoca els ulls, el Bernat Folca espera el seu moment, el nostre capità ganivet a punt, audaç i atrevit. Si s'arriba als dobles el duel ja està servit. Som campions, ho hem conquerit, a casa seva hem fet el crit. A manca d'una jornada ja és aquí, la Lliga és nostra, som invencibles, som campions, no hi ha debat, matemàticament ja està sentenciat. I el somni puja un esglaó més, divisió d'honor ens espera després. Ferran Cano, ment brillant, director d'orquestra, lideratge impressionant. El Pau Fols des de Bèlgica marcant el camí i el Ferran des de Lluïssos fent moure el país. Van indicar adreça i trajecte, com arribar-hi pas a pas, i la grada es va tenyir de blau, Lluïssos cridant més fort que mai. Jugadors formats a casa des de petits en un club modest, cor infinit de Gràcia, vam aprendre a lluitar i avui hem vingut a demostrar. Recordes el primer combat? Allà sí que feien respecte, l'Hospitalet colpejava fort i el dubte planava l'ambient. Però dels dobles, foc i nervi, el Bernat i en Xavi valents, 7 punts de partit salvats, una remuntada per sempre més. I avui la història ha girat, ara som nosaltres qui fan tremolar, les mirades canvien de bàndol, avui ningú no em pot parar. I quan tot ja estava decidit i l'Evebreix ja era escrit, l'Hospitalet es retira enrere, no vol seguir aquella guerra. El 6è punt va quedar en l'aire, no el van voler disputar, perquè sabien que aquell dia el títol ja tenia un nom clar. Els dobles no va caldre jugar-los, la feina ja estava acabada, massa forts, massa segurs, la Lliga ja estava guanyada. Som campions, ho hem conquerit, a casa seva hem fet el crit. El dia 2 de maig de 2026, campions de Primera Nacional, som aquí, som campions, no hi ha debat, matemàticament ja està sentenciat. I el somni puja un esglaó més, divisió d'honor ens espera després. Un equip fora de sèrie, una família en moviment, mig ascens ja a la butxaca, però volem anar més enllà encara. Cada punt, cada esforç, cada dia d'entrenament, avui tot pren sentit.